i buscàvem una marca que englobés tot el comerç de Montcada, que 600 partícips. El logo va sortir d'una campanya participativa on van els comerciants, els que van voler, van participar amb l'aportació d'aquests logos i amb la votació, juntament amb l'AMB, amb la Cambra de Comerç i els tècnics de l'Ajuntament, i al final ha sortit aquest FEM, que creiem que té molta força, el FEM Comerç, FEM Montcada, crec que és molt, molt potent i ens pot donar molt de joc. L'objectiu d'aquesta iniciativa i de buscar i trobar entre tots i totes una marca per al comerç de Montcada és per incentivar-lo, per fomentar-lo, per donar-lo a conèixer i sobretot que la ciutadania faci consum de proximitat. Tenim moltíssimes botigues al nostre municipi, volem amb aquesta marca tenir el paraigües que tothom la relacioni, que sigui el referent, la marca referent del comerç a Montcada. I a partir d'ara, doncs, cada vegada que es facin campanyes de comerciants, doncs hi haurà aquesta marca, la de FEM, com a referència. Bé, doncs des de Montcada Centre Comerç valorem qualsevol tipus d'activitat que es faci referent al comerç, creiem que és molt important i estem molt agraïts de que es parli de comerç, que es parli de fer barri i sobretot que es parli de fer Montcada. Bueno, el que esperem sobretot és que això no només es quedi amb un lema, que no es quedi només amb una frase, que no es quedi només amb un dibuix al terra i porti accions de veritat que ens ajudin, que ens aportin i que ens sumin, perquè ho necessitem.